Farem un recorregut per totes les cançons que han envoltat a Yes a Music des dels inicis, amb alguna cançó de gospel dels principis del tot. Després farem un especial, que són unes 5 o 6 cançons de Nadal, i després ja farem el repertori que ara és nostre, vull dir que ja és del Yes a Music d'ara cap al futur. Let's go party.